Som i ara sí, arribat aquest moment. Quan falta un minutet perquè siguin en punt un quart de cinc de la tarda, comencem a desgranar l'actualitat, actualitat que aquests dies passa en part per la crisi post-pandèmia, la crisi que en poca o molta mesura és conseqüència de la invasió russa d'Ucraïna, la crisi que alguns experts asseguren que ja treia el nas des de feia temps i ara és quan s'accentua. Una crisi que ha estat vilnatent també en els missatges que els sindicats han donat aquest diumenge 1 de maig en el marc del Dia Internacional dels Treballadors, que enmig d'una inflació disparada significa el deteriorament de la qualitat de vida de moltes famílies. Al nostre territori, un dels principals motors econòmics és el turisme i amb aquest panorama els sindicats majoritaris han dit que vetllaran perquè la modificació de la reforma laboral permeti estabilitzar-ne els contractes. Avui parlem de turisme i qui sap si parlarem també de crisi, de crisi econòmica, de crisi del model i de futur, amb el director executiu d'HBD Upselling Solutions, que desenvolupa projectes turístics i hotelers per tot el món des de fa més de 15 anys. És expert en turisme, és una persona influent en aquest camp i avui el tenim als estudis d'Altafulla Ràdio. Jano Francino, molt bona tarda, benvingut. Bona tarda, Eduard. Gràcies per convidar-me un altre cop. Crisi de turisme, hem de parlar també? Bueno, a veure, la conjuntura dintre de lo bo, pues, evidentment no és la ideal. Estem arrastrant, bueno, estem arrastrant coses de la pandèmia, lògicament, però hi ha llum, Hi ha llum. Veiem la llum, En un territori com el nostre, en què el turisme precisament és un dels principals motors econòmics, s'hauria d'estar pensant ja en altres coses o en poder fer un punt i a part pel que fa a turisme, sigui a model o sigui a l'hora també de buscar altres fonts d'ingressos a banda del turisme? M'estàs preguntant per la planificació d'una destinació turística. Per la planificació o per la diversificació també de l'oferta que tenim aquí. Bueno, a veure, un destí turístic té molts pals a tocar. Hi ha molts actors, no? Llavors, evidentment, això fa molts anys tu i jo que parlem, no?, de la famosa desestacionalització. Bueno, a veure, depenent d'on estiguem ubicats o d'on estigui ubicat aquesta destinació turística, doncs s'ha de fer un plantejament, sí, evidentment s'ha de fer un plantejament, perquè el que busquem o el que tindria que buscar qualsevol destinació turística o qualsevol destinació, millor dit, és viure tot l'any d'uns ingressos, no? Llavors, a veure, això és, no sé si parlem del nostre territori o del Camp de Tarragona, del Camp de Tarragona, doncs, escolta, jo què sé, el Morell, per exemple, que jo estava pensant ara en això, té la majoria d'ingressos venen, doncs, per la Repsol, no?, em sembla. Llavors, bueno, doncs, del que s'ha de fer amb aquesta destinació, per exemple, és buscar uns altres fonts d'ingressos. Altafulla, doncs, ve de tal, doncs, s'ha de diversificar. Això és evident, no?, per allò que no tenim que fotre tots els sous a la mateixa cistella, no? Dit això, a nivell de turisme, bueno, doncs, lògicament s'ha de planificar les coses i s'ha de buscar un model que sigui sostenible i que sostenible tot l'any, parlant de turisme, i que busqui que els sectors d'aquesta destinació, és a dir, els comerços, per entendre'ns, a través de l'efecte multiplicador, això vol dir que una persona ve a Altafulla, per exemple, i en què es gasta els calés amb la seva ruta, amb la seva ruta diària, doncs puguin gaudir d'aquests ingressos durant tot l'any, no només una temporada. Per què costa tant de fer això? Perquè la paraula desestacionalització que ara anomenàvem fa molt de temps que és en boca de tothom i el sector del turisme precisament el que vol és això, desestacionalitzar-lo. No només parlar d'obertura de la temporada per Setmana Santa i tancament
cap al mes de setembre-octubre, hi ha qui encara la llarga una miqueta més fins a final d'any. Mm. Bueno, això és una feina d'anar picant pedra. No s'ha fet encara. No s'ha fet encara. Es va començar a fer fa molts anys un regidor, però s'ha de picar molta pedra. A veure, el problema que nosaltres tenim a Altafulla, ja entrarà en el meollo, és que a l'estiu i a la Setmana Santa, com s'ha vist aquesta Setmana Santa, ens desborden. Llavors... Altafulla i altres localitats. Bueno, a tot arreu. Aquest, ho dic donat que aquest és un programa sí. territorial, eh? Sí. Vull dir, ah, vale, vale. És quelcom que succeeix també a Salou, per exemple. A Salou. És a dir, ha sigut... Aquesta Setmana Santa, en concret, ha sigut una bogeria. Llavors, què és el que passa amb aquestes destinacions turístiques, la que sigui, eh? Sobretot de platja. És que sobrepassa la capacitat de càrrega, el carrying capacity, que es diu. Llavors, aquesta línia que sobrepassa és molt complicat, perquè, clar, aquí estem parlant de temes de recollida d'escombraries, és a dir, totalment desbordat, temes de serveis públics, totalment desbordat, temes d'actors principals, com poden ser restaurants o hotels, totalment desbordats. Llavors, no s'arriba a donar el servei que es pot donar. I després, de sobte, com tu ben dius, doncs mira, Salou, Roda, Barà, baixa totalment a l'hivern i tota aquesta programació que tu has fet per buscar l'acollida dels turistes, que no dones un bon servei perquè sobrepassa l'estiu, és a dir, és massa cara per mantenir. Llavors, el que s'ha de buscar i s'ha de picar pedra, que deia jo, és uns altres segments de mercat, uns altres sectors. Per exemple, bueno, pues, a l'escandinau, el turista escandinau és un bon recurs. Quins altres? Jo, a veure, ho poso aquí damunt de la taula, eh? I és fàcil de dir, és difícil de fer, però s'ha de fer. Quins altres sectors? Pues, per exemple, lo del tema d'eventos, temes d'empreses, per exemple, congressos. Amb el seu dia, nosaltres, per exemple, vam apostar pel tema de convertir una destinació X en un plató, no?, on es facin rodatges. S'ha de buscar tota aquella demanda, és a dir, que puguem portar amb una temporada, a la temporada baixa, per poder fer que l'oferta no tanqui, sinó que es mantingui i que visqui d'això. S'està fent això? S'estan fent aquestes passes per part de l'administració component? No sé si dependria exclusivament dels ajuntaments o aquí hi ha ens superiors que han de vetllar precisament per aconseguir aquesta desestacionalització, quan precisament hi ha un gruix d'important de gent que té ingressos arran de la temporada turística. Sí, sí, tens tota la raó del món. Bueno, jo suposo que sí que s'està fent, que s'està treballant en aquesta línia. El que passa que jo el que sí que demanaria és més pragmatisme. És a dir, és que es faci d'una manera més... anar per feina. Anar per feina. Jo sé que no és fàcil, perquè s'ha de planificar, s'ha de fer, s'ha d'arribar, hi ha fires, hi ha històries, això no és immediat. Però sí que tindríem que anar una mica més al grano de la qüestió. I en temporada alta, s'ha assolit el topall? És a dir, som capaços ja com a territori, com a Costa Daurada, com a Camp de Tarragona, d'absorbir més afluència de visitants, de turistes, precisament per la sobresaturació que apuntàvem abans? Home, jo no sé on està aquesta línia del carrer capacitat. Hi ha un càlcul, es pot fer. El que passa, no tinc les dades per saber-ho. Però per lo que jo sé d'on jo visc, és a dir, això és un problema. És a dir, es sobrepassa.
se sobrepassa. I quan se sobrepassa, ho repeteixo, és a dir, no funciona res. I l'usuari final, el turista al final, té una percepció, tenim tots una percepció d'estio, no? D'estio, perquè, bueno, vas a les broses, allò, sembla allò una muntanya que aparcaments no n'hi ha ni un, els restaurants mateixos, o vas a una reserva d'una setmana o no vas, i quan vas, van tan atabalats que no donen un bon servei, no perquè no vulguin, sinó perquè no poden. Els hotels amb overbooking, 3/4 del mateix, llavors amb les tècniques, bueno, amb revenue, com evidentment tenen totes les habitacions venudes, pugen preus i el turista té una percepció de la clatellada que no torna. Llavors, hòstia, bueno... Quin risc us té continuar amb aquest model que estem començant a notar que queda ja obsolet o que en ple segle XXI hauríem hagut ja de repensar? No ho sé, m'imagino ara que, per exemple, s'acaba executant el projecte del Hard Rock, que és més del que ja tenim. Les conseqüències poden arribar a ser dolentes per al mateix sector? No. És que jo el que crec és que, a veure, de nou, parlo des de la ignorància perquè el que tinc que tenir són xifres a la mà. Però si venen, jo què sé, hotels o parcs temàtics o el que sigui, és perquè hi ha demanda per saber l'oferta d'alguna manera. No? Llavors, no sé, jo crec que una de les coses que es fa per equilibrar la línia entre el carrying capacity, que es diu, la capacitat de càrrega, una de les coses que es fa és incrementar l'oferta, precisament. A veure, jo què sé, si tu tens un hotel i sempre està ple, vas a uns preus increïbles i increïblement alts i el servei al final no és bo, doncs, a l'obrir un altre hotel incrementes d'alguna manera la capacitat de càrrega d'això. Amb quins hauríem de mirar allà? És a dir, el sector turístic del territori de la Costa Daurada del Camp de Tarragona es pot comparar amb alguna cosa similar en d'altres llocs del món, que poguessin servir d'exemple a l'hora de diversificar aquesta oferta i aconseguir alhora aquesta desestacionalització, per no cremar o per no matar el mateix sector des de dins? Sí, mira, jo fa, no sé, fa 15, no, fa molt de temps, quan vaig estudiar, fa molts anys ja d'això, quan vaig estar visquent a Austràlia, vaig fer un màster allà en planificació de destinacions turístiques i direcció hotelera. No? Ja llavors, en planificació de destinacions turístiques, es parlava de Calvià, de Mallorca, com a exemple de model que era un turisme de masses a un turisme desestacionalitzat i sostenible. Ara, necessites calés per això, perquè pensa que van tirar hotels d'aquests monstruosos, van controlar. Al final, tot és un tema d'oferta i demanda. Llavors, Calvià seria un bon referent. Hi ha més referents. A mi, una ciutat m'agrada moltíssim, ja sé que estem parlant de l'altra punta del món i tal, però que vaig molt sovint i que m'agrada molt, és Singapur, com un exemple de destinació turística. Un altre és Dubai, com un exemple de planificació turística. En tots els segments, a Dubai es fan barbaritats. Aquí al territori nosaltres som molt més rics del que ens pensem.
tenim llocs, tenim spots on pots fer perfectament presentacions molt bèsties. Tenim des de Port Aventura, Castell de Tamarit, el lloc aquest de la Riera, el Camp Martí. Tenim llocs preciosos per fer presentacions corporatives potents. Aquí, a Castell de Tamarit, es va fer, en el seu dia, fa molts anys també, la presentació del Volkswagen Touareg. És a dir, hi va ser un exitàs. Aquí s'han fet rodatges. Llavors, què més? I per què no s'està explotant tant? Bueno, això que ajudaria precisament a... No ho sé. Jo utilitzo la paraula de salvar el sector, eh? De no cremar o de no deteriorar el sector. No ho sé. No ho sé. Jo suposo que sí que s'està treballant des de la Diputació. Jo tinc grans amics i són grans professionals, a més, que em consta que estan treballant moltíssim. No sé per què els resultats no són tan visibles. Tenim 3 camps de golf. 3. Nosaltres, ara, com a empresa, a la meva consultora, si em permets, fem a l'agost, que jo em pensava que era el juny, no, és a l'agost, fem un Open d'Espanya per hotelers. 80 hotels de tota Espanya, o hotelers de tota Espanya, a visitar la Costa Daurada. I després els hi donem opció de que vagin a Torroja, bueno, a Torroja, a veure, jo tinc que ser a Torroja, però al Priorat, que es vagin aquí, que vagin allà, que vagin a Tarragona a veure les muralles. És a dir, que tenim, que vinguin aquí a la zona a caminar pel corredor. Hòstia, tenim una riquesa. Si et poses a pensar, tenim des del model de Salou, que jo no dic que sigui dolent, al contrari, és a dir, funciona i a més, mira, estaves parlant del Pere Granados, a mi és una persona que em cau molt bé i està fent una molt bona feina. Doncs des del model de Salou, Port Aventura és una altra destinació, com a punt, independentment de la població, és a dir, 3 camps de golf, tenim turisme familiar més, un altre model de turisme que és el d'aquí, el del Baix Gaià. Hòstia, és que tenim Tarragona, tenim molta cosa, En un moment com l'actual... A l'aeroport. A l'AVE. Sí, sí, al final també les infraestructures i comunicacions interessen moltíssim. Un moment com l'actual, un moment de crisi o de superació de crisi, és en el que s'hauria de repensar tot aquest model? Sí. Sí, sí. Sense cap dubte. Jo sóc un defensor d'això que estàs parlant. Però ho he sigut quan era regidor. Ho he sigut quan estava davant de la presidència del Baix Gaià, del Consorci. Jo sóc un defensor d'això. Es tindria que pensar i es tindria que repensar. I més ara. És que ara, hòstia, és que ens han ensenyat molt, la crisi. Ens pot sortir el tiret per la culata si no ho repensem ara, el model? És a dir, que acabem penedint-nos per haver continuat bueno, amb el que ens ha donat per viure i molt bé al llarg dels últims 20, 30, 40... Home, és que ens ha ajudat a viure molt bé. Llavors, això és molt difícil, no?, de canviar. Però s'ha de canviar, s'ha de canviar, s'ha de començar a canviar. No per res, sinó perquè el que volem és que sigui els ingressos el més sostenibles a llarg termini i el més sostenibles en tot l'any possible. Llavors, bueno, és un model que s'ha d'estudiar entre tots, s'ha de parlar, però sobretot s'ha de planificar i s'ha d'executar. És a dir, jo no ho dic per ningú, això que no se senti ningú ho fes, però jo he estat en masses reunions, masses, que es fa una reunió per veure com es fa una altra reunió per planificar. No. No, pla d'acció, amb una data d'execució, amb un responsable.
és a dir, reunions una mica més amb essència i donar-li ja una mica més de canya. Llavors, jo crec que ens tenim que posar una mica les piles tots, sí, sí. Passa també per l'assistència a les fires internacionals, tal com hem conegut tota la vida, això? Sí, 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 sí. És a dir, però a veure, jo vaig a moltes fires. És a dir, a l'hora de seguir venent el territori, tornem a passar pels turoperadors, per les grans agències, per les fires, o aquí també hem de canviar? No, s'ha de canviar. Els canals de distribució ara ja són totalment diferents, però s'ha d'anar a les fires. Però a quines fires? És que té que haver una estratègia. O sigui, no pots anar a totes les fires del món, entens? No pots. Llavors, tu, a veure, per exemple, si tu apostes per un model, o sigui, imagina't, en el seu dia, nosaltres estàvem comunicant, i jo soc un convençut d'això, d'Europa del Nord. El tema de les vacances són diferents dades, és un turista molt responsable amb el medi ambient i amb la cultura local, bueno, en fi, alt poder adquisitiu i tal. Vale. Imagina't que apostes per aquest sector. Collons, doncs, tens que anar a les fires que potencien això. Imagina't que... Però també es va creure en el seu moment que el turisme rus seria la panacea i ha quedat demostrat. Que no. Bueno, a veure, el turisme rus ara és un mal moment, eh? Però ara és un molt mal moment. Però, per exemple, la MIT, que es fa a Moscou, que és una fira, a veure, tu el turisme rus, per exemple, te'n vas allà dalt, a el que és Hostal la Gavina, a S'Agaró, tot allò és un turisme rus d'un poder adquisitiu molt, molt, molt alt. Clar, el turista rus, no és que el turisme rus, bueno, coño, però és que no tot el turista rus és milionari, ni tot el turista rus és... No, tens raó, és a dir. Però independentment d'això, si s'aposta cap a un cantó o s'aposta cap a l'altre, s'ha de fer esforços en aquell punt de la que són les fires. Per exemple, dius, hòstia, doncs anem a potenciar el tema de béns. Pues han d'anar a fires de congressos, no? Per exemple, a Barcelona, la ABTM, no? Que és al novembre. Que s'aposta per aquí. Pues, bueno, llavors, té que haver un plan, i llavors anar a les fires. Que anar a les fires significa més que negociar amb turoperadors. Significa molt més que negociar amb turoperadors. I després, no tots els turoperadors són iguals. No? Hi ha turoperadors especialitzats. Però sí, els canals de distribució estan canviant, des de luego. I ha sortit una paraula també en diverses ocasions, que era la sostenibilitat. El turisme del futur també busca quelcom diferent i relacionat amb el medi ambient i amb la preservació del planeta? Sí. Bueno, el turista del present estem buscant això. Sí. Sí, òbviament, sí. I jo crec que és el camí, Jo crec que és el camí. És el camí per moltes raons, Primer, de sostenibilitat, lògicament. Volem deixar una terra més sanejada, si vols dir-ho, pels nostres fills, i és una obligació que nosaltres tenim, i jo crec. Però també està el punt de vista econòmic, és una bona font d'ingressos. I com s'equilibra en aquest sentit la balança entre el que seria sostenibilitat i canviar alguns hàbits i el que potser no és tan sostenible o genera més impacte sobre el medi, però ens continua generant uns ingressos com els que hem tingut tota la vida. I aquí ara penso, per exemple, amb les platges, ara que aquestes últimes setmanes se n'està parlant tant sobre una regeneració artificial o una gestió més sostenible. L'equilibri genera moltes discrepàncies. Bueno, però és que, a veure, el que no només Altafulla, el que ha passat a moltes altres platges. Sí, sí. A veure, això... Això cau pel seu propi pes. És a dir, no pots tu tenir una gestió natural d'una platja
si el que veus és que per un tema que es va fer fa molts anys artificial, t'estàs quedant sense platja, perquè llavors et carregues el modus de vida de molta gent, com s'ha vist aquests dies, per exemple, a Altafulla. És a dir, no pots fer-ho, això. Tens que regenerar la platja. Tens que fotre sorra a la platja. Perquè, si no, els altres actors, que al final són els importants, no? Clar. És a dir, perquè al final, per què reps el turista? Per un tema per enriquir una mica el territori, no? I a la gent que viu allà. Llavors, si no ho fas, aquests actors surten molt perjudicats, com s'ha vist també. Llavors, bueno, és aquí l'equilibri. Ara estem parlant del cas d'Altafulla, però passaria, per exemple, el mateix amb el cas de la platja de la Pineda, que cada any s'ha de regenerar amb unes dragues marines. Però això, en canvi, va en detriment d'allò que busca el turista del present o del futur. Bueno, però, a veure, això... Mira, ho vaig dir al TAC 12 l'altre dia en una entrevista. Això són solucions a curt termini que es tenen que fer. En el cas de, bueno, el cas de Torredembarra, s'ha posat sorra també. És a dir, es té que fer, però després s'ha de seure per buscar solucions, i aquí ho has dit molt bé, a llarg termini, com pot ser, jo què sé, un espigó, o no ho sé, no tinc ni idea, perquè no sóc tècnic, però sí que és seure i buscar solucions més sostenibles a llarg termini. S'han de fer, però sense oblidar que si no fas aquesta acció de reposar platja de forma immediata, estàs perjudicant el que tu en realitat, el que et deus, que és a enriquir a la població que viu d'això, el comerciant. No ens podrem allargar més perquè se'ns ha fet tardíssim. Falten 5 minuts perquè siguin en punt 4:45 de la tarda i tenim el nostre següent convidat, l'analista dels dilluns, a punt per comentar la jugada. Cano Francino, director executiu d'HBD Upselling Solutions. Gràcies un cop més per compartir amb nosaltres aquests minutets. Una abraçada, Eduard. És un plaer sempre estar amb tu i estar a Altafulla Ràdio. És un plaer. Que vagi molt bé. A reveure. Una abraçada ben forta.